Aquest conte és El conill i el pingüí. El conill i el pingüí. Autors i autores del conte. Sant Jordi 2021. Hi havia una vegada un conill de Pasqua que estava passejant pel bosc. De cop es va trobar un pingüí que s'havia perdut i estava trist. Què et passa? Doncs que m'he perdut. El conill i el pingüí es van fer amics i van anar cap a casa del conill, però pel camí es van trobar un grup d'amics. La Naila, la Gabriela, en Lucarroc, en Sebastián i en Nil. I es van fer amics i amigues. Som amics i amigues. El conill els va convidar a casa seva i els va ensenyar tota la casa. Després van anar tots i totes al cinema a veure la pel·lícula Spider-Man. Ja comença! Quan estaven tots i totes mirant la pel·li i menjant crispetes, van descobrir que al costat del conill s'havia assegut l'Spider-Man de veritat i ningú l'havia vist. Oh, és l'Spider-Man de veritat! Llavors, l'Spider-Man es va convidar a casa seva a jugar i van veure que hi havia moltes taranyines i fotos seves. I tots i totes es van fer amics i amigues. Mireu quina casa més xula! I conte contat? Ja